Característiques. Policlet, condeixeble de Miró i contemporani de Fídies, va rebre els ensenyaments de Gelades. Al mateix temps que escultor, sobretot bronzista, va ser un gran teòric. Va fixar la proporció, el ritme i la simetria del cos humà en un cànon que relaciona amb el d'Orífor, el portador de la llança. Es tracta d'una estàtua de tema atlètic, encàrrec característic d'una clientela aristocràtica per oferir als santuaris. El d'Orífor encara manté algun regust d'arcaisme. Està tallat amb rodesa, els pectorals són plans i les línies de la cintura i dels malucs estan molt marcades. Introdueix la tècnica de la gravitació sobre una cama. És l'encarnació més pura del prototip del cos viril perfecte, d'elegància austera, sense formes hercúlies ni amaneraments. Amb serenitat, avança segur de si mateix. Aporta una solució interessant per a les figures dretes en repòs. Una cama suporta el pes del cos i l'altra tot just toca el terra amb la punta del peu i flexiona el genoll tirant-la cap enrere. La tensió que genera aquesta descompensació es compensa amb lleugeres inclinacions a la pelvis i a les espatlles. Composició. El d'Orífor sostenia la llança a la mà esquerra, a la nostra dreta, tensant per tant l'espatlla esquerra i aixecant-la lleugerament. La cama esquerra no suporta cap pes i el maluc cau. El tors s'expandeix. El braç dret del d'Orífor penja relaxat. L'espatlla està caiguda. La cama dreta suporta el seu pes. El maluc està aixecat. El tors entre el maluc i l'axila està contret. El contrast d'una banda del tors contret i de l'altra de l'estès dona al cos un aspecte d'equilibri dinàmic molt diferent de la simetria estàtica dels kuroi, en què els costats drets i esquerra són bàsicament reflexos exactes l'un de l'altre. L'alternança de membres tensos i relaxats, combinada amb un tors adaptable, s'anomena contraposto. La inclinació cap a la dreta del cap del d'Orífor dona el toc final a l'estàtua. Descriu una corba suau en forma d'S invertida, sistema molt apreciat en el període gòtic i utilitzat per a conferir harmonia a les estàtues de la Mare de Déu. Aquesta inclinació millora el perfil de l'estàtua. Tots dos costats de l'estàtua presenten qualitats molt diferents, però cada un separadament és harmoniós i bell. El costat dret ofereix una sensació de repòs gràcies a la continuïtat de la línia vertical que va des de la cama dreta que suporta el pes fins al braç en posició relaxada. El costat esquerre, al contrari, és angular i la posició del colze es correspon amb la corba tancada de la cama esquerra relaxada. Encara que no s'ha arribat a cap conclusió sobre les proporcions del cànon, sembla que la unitat de mesura era el dit. El cap és la setena part del cos. El rostre està dividit en tres parts iguals: el front, el nas i la distància d'aquesta al mentó. El peu és tres vegades el palmell de la mà. Del peu al genoll, 6 pams. Del genoll al centre de l'abdomen, 6 pams. L'arc toràcic i el plec de l'engonal són arcs d'un mateix cercle. La bellesa es tradueix en bellesa i proporció.